Xbox. El planeta balla amb... DJ Poquito! Oh, yeah! Yes, amo! Avui, al planeta balla amb DJ Poquito, us presento el meu nou descobriment com a productor musical. Es coneix com Lady Ganga. Lady Ganga, la gent és aquí. Ai, perdó. I ara, Lady Ganga us demostrarà com canta. D'aquesta manera, no es canta! No! Has de cantar així! Tapeu-vos les orelles! Que se penya, que se penya, que se pe-pe-pe-pe-pe-pe-pe, que se penya, que se penya, que se penya com a molt la subidon! T'ha quedat clar? Bé, ja tenim la cançó. Ara hem de parlar de la roba. La roba. Si vols triomfar com a vocalista de música, disco, has de vestir extremada. O, com es diu en el nostre argot, com una prostituta. La roba és molt important. Aquesta és la roba que has de portar. Però aquí no hi ha roba? Efectivament. Ja veuràs com triomfes. Qui és l'amo?